Benvinguts al briefing de la sisena etapa de la Pyrenees Stage Run, el que podríem dir que és l'etapa perfecta. És una pujada i una baixada, una etapa d'uns 27 quilòmetres aproximadament, així que res, una etapa que ens portarà des del poble de Tavascan fins a Esterri d'Àneu per encarar ja la part final de la cursa. Començarem amb un tram de pujada de 6 quilòmetres i 625 metres on anirem combinant trams de corriol i de carretera i ens portaran fins a l'estació d'esquí de Tavascan, fins a la Pleta del Prat. Des d'allà, on tindreu el primer avituallament, començarem una pujada que ens portarà a la collada dels Tres Estanys, que segurament és un dels llocs més macos de la cursa. Passarem per l'estany de Mascarida i realment és un tram amb un desnivell de gairebé 1.000 metres, però que és tan maco que se us passarà ràpid, sense voler treure-li la seva duresa. Des d'allà a la collada dels Tres Estanys us recomanem que pareu, que feu fotos. És un lloc increïble i irrepetible des del que tindreu vistes a l'Aneto. També per arribar a aquesta collada ja hi ha un tram de descens amb un petit zigzag que és bastant tècnic, és un tram molt curt, però que us recomanem que aneu amb compte per no tirar pedres als companys i tampoc per no caure. Un cop passada la collada dels Tres Estanys, seguirem un descens. Hi haurà un moment en què trobarem un llac a la dreta i una paret vertical a l'esquerra. Les marques aniran per allà, és correcte, tindreu on agafar-vos, així que tranquils, però vigilant aquesta part, i continuarem l'etapa. Tornem estant al Parc Natural de l'Alt Pirineu i també en aquesta zona, aquest tram de baixada des del Coll dels Tres Estanys, tornem a tenir la Sargantana Pallaresa, de la que ja hem parlat a l'etapa 5. Aneu amb compte, és un tram on no es recomana córrer, vigilar sobretot on trepitgem, ja que és una espècie protegida. En el Pont de Graus és el quilòmetre 15, tindrem el segon avituallament i des d'allà encararem tota la baixada que ens portarà fins a Esterri d'Àneu. Ens queden uns 12 quilòmetres i només 200 metres positius, que gairebé tots els farem cap al final. És una pista i camí de baixada que es fan molt fàcils, majoritàriament és pista, fins que arribareu al poble d'Escalarre, des d'allà una pujadeta i llavors ja la baixada final fins a Esterri d'Àneu i res, a final de la sisena etapa i a pensar ja en l'etapa final de la Pyrenees Stage Run.